Les majestats es popularitzen a Catalunya a partir de la segona meitat del segle XII. Representen el símbol de Jesucrist triomfant sobre la mort. La iconografia del Crist en majestat prové molt probablement del text de l'Apocalipsi que descriu la visió de Jesucrist triomfant, vestit amb la túnica, vingut a la terra per salvar la humanitat. Està a la creu, on sol haver-hi representades les figures de la Mare de Déu i Sant Joan i els símbols dels evangelistes als extrems. Va vestit amb la túnica manicata de mànigues llargues i presenta moltes semblances amb la famosa Majestat Batlló, conservada al Museu Nacional d'Art de Catalunya, i amb la Majestat de Baget, conservada in situ. La creu és de procedència desconeguda i el museu s'exposa conjuntament amb la figura del Crist, amb la voluntat d'ajudar a comprendre aquesta representació iconogràfica. A la part superior de l'anvers hi ha la representació del sol i la lluna i restes de les figures de la Mare de Déu i Sant Joan als extrems. Al revers hi ha la figura de l'anyell de Déu al centre i els símbols de l'àliga de Sant Joan, el lleó de Sant Marc i el bou de Sant Lluc la creu original de la Majestat de Sant Boi de Lluçanès, es conserva molt fragmentada i s'exposa actualment a les galeries d'estudi del museu.